La terra nodreix els nostres cultius i, per tant, és un recurs essencial i també un element clau dels nostres ecosistemes. Està aquí sota, ocult sota els nostres peus, i encara que no ens hi fixem, aquí tenen lloc infinitat d'interaccions entre la part mineral d'aquesta terra i la vida que hi habita. Des del més minúscul dels bacteris fins a les arrels dels grans arbres o la microfauna, nosaltres només en veiem una ínfima part, com per exemple els cucs de terra. Però la humanitat ha anat explotant les capacitats d'aquest sòl i des de mitjans del segle XX l'agricultura ho ha fet d'una manera més intensiva. Ara, la fertilitat natural dels nostres sòls està en perill. Tenim un repte sobre la taula: alimentar la humanitat sense malmetre aquest recurs imprescindible per les futures generacions. I què hi diu la gent experta? Doncs que llaurar la terra, passar el motocultor, allò que hem vist fer tota la vida, desgasta més el sòl i que, en canvi, les plantes amb les seves arrels poden fer més feina que una arada. El que coneixem com a males herbes compleixen tot de funcions favorables a la fertilitat del sòl. El protegeixen de l'erosió, millorant la infiltració de l'aigua de pluja. Són un embornal de carboni i, per tant, de gasos d'efecte hivernacle. I són elements de biodiversitat i estimulants de mil i un processos bioquímics que milloren la terra. Fixeu-vos en aquesta malva. La seva arrel pivotant, llarga i gruixuda, està foradant un sòl compactat, sense oxigen. Un sòl que no pot posar a disposició de les plantes alguns dels minerals que conté. Aquesta simple planta i la seva arrel fomentaran al seu voltant una activitat mineral i biològica que repercutirà en la millora d'aquesta terra. Tenim encara molt per aprendre d'aquest ecosistema que s'estén sota els nostres peus. El primer pas, estimar-lo i respectar-lo.